En aquest tercer vídeo us expliquem com proposar una vacuna que no està proposada en el calendari. És important que abans hagueu vist els dos vídeos anteriors. Imaginem que a aquest usuari li proposem que es vacuni de l'hepatitis B. El que hem de fer és clicar al botó Proposar nova dosi. Escolliré primer la data proposada. Posem, per exemple, el primer dia de l'any. El programa calcularà l'edat que l'usuari tindrà en aquella data. Escollim l'antigen, en aquest cas hepatitis B, i guardem. A la part superior esquerra veiem un missatge de color verd que ens diu que s'ha inserit correctament la nova proposta. Com veiem, ens proposa una primera dosi al gener, una altra al cap d'un mes i també al cap de 6 mesos. També podem veure el tema de la immunització d'una vacuna. Imaginem que a un usuari no l'hem de vacunar de varicel·la, perquè ja l'ha passat i ja està immunitzat. Únicament hem d'afegir el problema de salut. Cliquem la fletxa, busquem problema de salut, varicel·la, i ho registro. També puc posar algun comentari. Si guardem clicant el disquet, ja apareix que l'usuari està immunitzat. Això també ho podem editar, modificar o esborrar. I també podem posar una nova immunització. Quan torni a entrar al mòdul o refresquem la pantalla, apareixerà el botó amb una marca de color groc, com una alerta que indica que hi ha una immunització. També podem veure el botó d'exclusió. Aquí podem excloure un antigen concret. Per exemple, un usuari, escollim una gammaglobulina que té contraindicada pel motiu que sigui. Podem posar una data. Si no la posem, serà per sempre. Després, guardem amb el disquet i ja queda registrada aquesta exclusió d'un antigen concret. També podem visualitzar els calendaris vacunals històrics del Departament de Salut. Des de l'any 1980. Els trobem en un format PDF. I també veiem la normativa corresponent i el DOC al que fan referència. Ens pot servir d'ajuda, per exemple, a l'hora de fer l'anamnesi o el registre. Amb el botó de la I trobarem la informació o els avisos que es vagin publicant sobre els calendaris.
El botó de l'interrogant és una connexió amb la web del Departament de Salut.